Bona tarda a tothom, bon vespre, benvinguts i benvingudes a l'Espai Macià. Benvingudes a aquesta exposició titulada Cal Macià, de la Susana Altarriba, i després, diguéssim, les institucions públiques fins a dia d'avui els ha costat prendre consciència del valor patrimonial, arquitectònic, històric i memorial de la casa, de manera que, en el fons, la Susana ens ho explicarà més bé, les fotografies són un testimoni d'aquesta última fase de degradació física, que penso que, a més, avui, per una casualitat del destí, és un dia preciós per inaugurar aquesta exposició, perquè, com sabreu, finalment la Generalitat de Catalunya, la Diputació de Lleida i l'Ajuntament d'Alcarràs han decidit firmar un acord per adquirir la casa i rehabilitar-la i convertir-la en un espai de memòria i, per tant, estem doblement contents de poder inaugurar aquesta exposició avui aquí. Vaig fer unes quantes fotografies de l'interior de la casa i un cop, al cap d'un temps, quan les vaig començar a veure, em vaig donar compte que allà hi havia alguna més que una casa i que una ruïna, i que el fet que allò sapigués jo que era d'en Macià seria suggestió o no, però hi havia una màgia aquí dintre, una llum que entrava per les finestres brutes. Total, vaig agafar i al cap d'un temps m'ho vaig organitzar i me'n vaig anar amb la càmera bona, el trípode, amb temps i ganes, a intentar fotografiar aquella sensació que a mi m'havia arribat d'aquesta casa. Vaig també començar a documentar-me, a informar-me. Contra més llegia, més m'indignava saber que aquesta finca havia sigut, per exemple, amb la que es va hipotecar la família Macià la Marca per contractar un exèrcit per alliberar Catalunya des de Prats de Montllor. Havia sigut aquesta finca la que es havien hipotecat. Saber i descobrir que gràcies a aquesta finca Macià havia sigut polític, perquè li donava un rendiment que li permetia no tindre que treballar d'altres coses. Aquí, per exemple, aquesta toma són els camps. Ara em deien que aquest any no estaven així de verds. El motiu d'aquesta exposició, quan jo la vaig fer, era per donar-ho a conèixer, perquè igual que jo ho ignorava, penso que tothom ho ignora, i per mirar de moure, de posar un granet de sorra, si es posarà algun dia d'acord les administracions i què passa, com és que la deixen caure, per què no l'arreglen. Per sort avui hi ha hagut la notícia que s'han posat d'acord, han posat diners, o sigui, és una gran notícia. Jo crec que he fet un granet de sorra molt petit, però alguna cosa té que haver servit, no? Penso que totes les coses, anar tots picant pedra petiteta, al final aconseguim alguna cosa. I aquest ha sigut el motiu de l'exposició i que la pugueu disfrutar, i a partir d'ara espero que això quedi com una memòria històrica del que ha sigut, de com ha anat tot, i que a partir d'aquí tot millori, no? No espero res més. Moltes gràcies per seguir.